Església de Sant Martí de Cerdanyola del Vallès. La primera església parroquial de Cerdanyola estava situada a Collserola, va ser consagrada l'any 1144 i ja estava dedicada a Sant Martí de Tours. Al segle XVI se'n va construir una de nova al sector del Pla i finalment, entre el 1902 i 1909, es va bastir el temple actual al centre de la ciutat. És un edifici de planta de creu llatina, absis carrat de tres capelles laterals a cada costat. A la dreta de la façana hi ha la torre campanar, de planta quadrada amb el tram superior de maó vist. Tota l'obra exterior s'expressa en llenguatge neoromànic. Les capelles van resultar molt malmeses l'any 1936 i van ser restaurades per Balcells entre 1939 i 1949. Al costat de l'església hi ha la rectoria, singular obra modernista projectada per Balcells l'any 1908. Consta de tres volums juxtaposats amb una original composició inspirada en una lliure interpretació del gòtic. Al costat esquerre de la façana hi destaca una tribuna quadrada amb el ràfec recolzat amb puntals de fusta. L'església de Sant Martí i la rectoria es troben a la plaça de l'Abat Oliva, al vell mig del nucli urbà de Cerdanyola.